Noies, es nota que teniu molta qualitat de moviment, hi havia com molt bona performance. Hi ha hagut com un parell d'errors que m'han donat com ràbia perquè no fos com quasi estel·lar. M'ha flipat avui. Jo, com sóc el jurat especial de la nit, que no torno, pues me puedo mojar, ¿no? Sí, i tant, claro. Mis favoritas de la noche, sin duda. Como se diría en valenciano, de categoría. En Energètic hem rebut bastanta bona puntuació, la veritat és que ens va animar molt per part dels 3 jurats i és algo que valorem molt. 3, 2, 1, amunt paletes! I per últim, una paleta per Ist i guanyen 0 punts. Per part del públic ens ha sobtat molt perquè no vam rebre cap vot, o millor un, i al veure que era una coreografia tan difícil i que era bastant moguda, doncs no vam rebre el mateix feedback de part del públic com del jurat. La veritat és que treballar amb el Raül ha sigut de les millors experiències que portem. Ha sigut superdivertit i s'ha com afegit al grup com si fos un mes, ja ho va dir fins i tot el jurat. El jurat. Total, sí, semblava un integrant més i tant al ball com després en la relació, com super únic. Sí, encaixava molt bé. He de dir 3 coses. Una, lo de Raúl, he flipat. És que no sabia qui era ell, que m'ho acabem de dir i dic, què? Però si és que és un ballarín més? O sea, increïble. Molt guai. 2, si feu un merchandising, una samarreta o algo, és que sóc fan total d'aquest grup real, vos ho dic ja. I 3, he de dir-ho, he donat la màxima puntuació de la nit. En total. tècnica, no? Sí, en tècnica. Increïble. O sigui, el 3 en màxim. tècnica. Aquests primers dies han estat com una muntanya russa, no? Hem pujat, hem baixat i portàvem com uns moments molt dolents per nosaltres i aquell comentari la veritat és que crec que ens va pujar l'autoestima moltíssim, o sigui, ens va arribar molt aquest missatge, realment el necessitàvem, creiem, llavors va ser molt gratificant, molt satisfactori rebre aquest missatge de part d'ell que moltes de nosaltres també l'admirem i va ser molt xulo. No, la veritat és que hem estat molt contentes amb aquesta prova, tant gravar-la com després a l'hora de rebre els resultats ha sigut com molt motivant. Sí, molt gratificant escoltar com els comentaris del jurat i no sé, o sigui, molt satisfetes, la veritat.